La volta al món de Willy Fogg. Soy Willy Fogg, apostador, que se juega con honor la vuelta al mundo. Aventurero y gran señor, jugador y casi siempre ganador. Aquí estoy, soy Rigodón. Yo sigo el campeón. Yo soy Romy, dulce y fiel, y vivo enamorada de él. La cuenta atrás ya comenzó, llegaremos sí o no, mi vuelta al mundo va a empezar. Son 80 días, son 80 nada más, para dar la vuelta al mundo. Londres, Suecia, de Hong Kong, Bombay, Hawái, Tijuana y Singapur. Son 80 días, son 80 nada más, embarco en elefante en tren. Ven, ven, con nosotros ven, lo pasaremos bien. Ven con nosotros ven, lo pasaremos bien. Episodi 10. Un regal per Parsi. Londres, Scotland Yard. Rowan! Puc preguntar-li què dimonis fa Scotland Yard perquè no busquen en Willy Fogg encara que estigui al vell mig de la selva? Contesti'm! Això mateix dic jo. Tothom està amoïnat per la desaparició del senyor Willy Fogg. Els meus lectors esperen impacients que els n'informi, senyor Rowan. Un moment, esperi, senyor Sullivan. Fem tot el que podem per connectar amb els nostres informadors de l'Índia, però no hi ha manera. I el més dramàtic, senyor Sullivan, és que també han desaparegut els meus col·laboradors en Dix i en Bully. Són uns inútils! Uns perfectes i grandíssims inútils, si vostè ho diu. El fet, senyors, és que jo estic molt amoïnat. Confio que no li hagi passat res de greu al senyor Fogg. De pressa! Venen a buscar la princesa. Més de pressa, Rigodon! Sí, senyor. Vinga, preciós, no t'adormis. Que no s'escalpin mort els infidels! Escolta, Dix, digue'm una cosa. Tu creus que si seguim el curs d'aquest riu arribarem fins a Calcuta? Només penso que hem de continuar remant. Entesos. Mira, Bully, si anem riu avall, arribarem fins al mar. Allà buscarem un port. I quan el trobarem, pujarem a la primera nau que salpi cap a Calcuta. Però hem de remar. Vinga, Bully! Ja m'hi poso. Què diantres? Albaïna. Fantàstic, quina velocitat. Això vol dir que ens acostem al mar. ¡Quina barbaritat! Mira un altre! Quina animalada! Els havies convidat a dinar! Que sóc! Que molt que els hagi convidat a dinar! Willy! Senyor Fogg, ara que el perill ja ha passat, em fa l'efecte que hauríem de deixar descansar una mica aquest pobre elefant. Rigodon, deixem que en Cua descansi una estona. Sí, senyor. Així que
Avall, Coa, ça va! Només s'ha desmaiat. Rigodon, vés a buscar aigua. De seguida, senyor. Ai, la mare, pobra Coa, si sembla un colador. No et preocupis, Coa, que de seguida et trec la fletxa. Ja sóc aquí. No reacciona, senyor. Oh, No et posis nerviós, Rigodon. pobrissona. Ai, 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 Rigodon, dóna-li una mica de conyac. Ho sento molt, senyor, però el conyac s'ha acabat. Si la princesa no rep assistència mèdica de seguida, no crec pas que se'n surti, senyor Foc. Ja ho sé, brigadier Korn. Però no tinc clar quin és el camí que ens portarà a Ilahabat. Ho ha d'intentar, senyor. De totes maneres, no podem quedar-nos gaire temps aquí o els nostres perseguidors ens atraparan. Coa! Ens han descobert i ens tenen rodejats. Ai, mare! Coa! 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 Finalment et trobo. Oh, quina alegria. Oh, amic meu. És l'amo de l'elefant? Brivall, traïdor, com has gosat abandonar-nos al vell mig de la selva? Ai, però de què em parla? Poc després que marxessin vostès, algú em va donar un cop al cap i em va robar en Coa. Finalment, després de 2 dies i 2 nits, l'he trobat. No em vinguis amb romansos. Espera, Rigodon. Si no vaig errat, aquest és l'autèntic amo de l'elefant, aquell amb qui vam parlar fa 2 dies. Aleshores... Em dic Parsi, senyor, i efectivament sóc el seu amo. El meu estimat elefant és tot el que tinc en aquest món. I a més, és el meu millor amic. Tens raó, en Coa se l'estima molt i en canvi l'altre no el podia tragar. Exactament, Tico. Per si només volem demanar-li perdó i tornar-li el seu elefant. Vostè sí que s'ho creu que és meu i que me'l van robar, oi que sí, senyor? Oh, quina alegria, Coa! Senyor, si li tornem l'elefant, que serà de nosaltres? No podrem arribar. Tranquil, Rigodon. Parsi, En què el puc servir, senyor? ens acompanya una dama que està malalta i és del tot segur que no sobreviurà si no rep assistència mèdica. Oh, digui'm, senyor, aquesta dama és una princesa, oi? L'hem de portar fins a Ilahabat perquè la vegi un metge. Per això li prego que sigui tan amable de portar-nos-hi. I tant que sí, vostè és tot un senyor i amb molt de gust els portaré fins a Ilahabat. A més, és molt a prop d'aquí, només 3 o 4 quilòmetres. Darrere d'aquells turons. Li agraïm molt, Parsi. Coa, durem aquests senyors fins a Ilahabat. Em sembla que recupera el sentit. Ole, quina alegria! Parsi, pari un moment. Para, Coa, para! Es troba més bé? Ole, ole, ole! Ai, ja no necessitem el metge. Exactament, Tico. Ja ha passat el perill. Tranquil·litzis, no ha de temer res, senyoreta. Em dic Willy Fogg i sóc anglès. Li presento en Rigodon, el seu salvador. Bé, no és ben cert, això. Jo només he ajudat el meu senyor a salvar la senyoreta. I jo em dic Korn, brigadier de l'exèrcit anglès a la Índia. I jo sóc en Tico, amic d'en Rigodon. Però... Llavors, encara visc. Viu i ja està fora de qualsevol perill. On som? A uns 3 quilòmetres d'Ilahabat. Bé, Parsi, ja podem reemprendre el camí? Coa, endavant! Moltíssimes gràcies. Ens has fet un gran favor, Parsi. No hi ha de què, senyor. Ens hem d'ajudar els uns als altres. Rigodon, dona'm el maletí. Sí, senyor.
Percy, et prego que acceptis aquestes lliures. Oh, això són molts diners, senyor. No té per què donar-me'ls. 2.000 lliures. Són per tu com a prova del meu agraïment. 2.000 lliures? Senyor, vostè va prometre les 2.000 lliures per l'elefant a l'altre Percy, al fals. A més, si es queda l'elefant, no cal que li doni aquell munt de diners. És cert, senyor. Jo, amb el meu elefant recuperat, en tinc ben bé prou. Aquests diners són més dels que jo podria guanyar al llarg de tota la meva vida. Percy, gràcies al teu elefant hem pogut arribar fins a Ila Jabat. I hem pogut salvar la princesa Romy de la mort. Et ben prometo que les 2.000 lliures no poden pagar ni una petita part de l'ajuda que en Co ha representat per nosaltres. Percy, amic meu, accepta-les. T'ho demano, per favor. Senyor Fogg és la persona més noble i més generosa que he conegut en tota la meva vida. Que l'alt beneeixi, senyor. És un home sorprenent. I és tot un senyor. L'admiro. Coa, Percy, ha arribat el moment de separar-nos. Molta gràcia per haver-nos portat fins aquí. Gràcies. Ei, nano, deixa'm anar, Coa, que em fan bastigoja. Vinga, ja n'hi ha prou, Coa. Deixa'm tico terra. Ei, gràcies. Adéu, Coa. Gràcies per tot. Ves amb compte, Gràcies, senyor Fogg. No oblidaré mai la seva generositat. Espero que tingui molta sort durant el viatge i que aconsegueixi la seva fita. Gràcies, Percy. Jo també us desitjo molta sort a tu i en Coa. Som-hi, Coa. Ens en tornem cap a casa. Adéu! A reveure! Adéu! Adéu! Rigodon, vés a confirmar l'horari del tren. Ara mateix. Per tots els dimonis, m'he quedat sense les meves 2.000 lliures i per acabar-ho d'adobar han arribat a l'hora. Tant se val, amb temps i paciència es pesca el peix que sigui. Senyor, Sí? senyor, el tren cap a Calcuta Sud a les 12. A les 12 en punt. A les 12? Senyor Fogg, ja li diré jo l'hora que és. Elsa! No falla, les 10 en punt. Vejam. Exacte, tenim 2 hores lliures fins que surti el tren. Senyor Fogg, la princesa crida massa l'atenció amb aquest vestit de dol. És cert, té tota la raó, brigadier Corn. Rigodon, hem de comprar un vestit per la princesa. Ah, sí, senyor. Aquesta és la millor botiga que he trobat. Tenen vestits per tots els gustos, senyor. Compris el vestit que més li agradi. Nosaltres l'esperem. Som-hi, princesa! Triï, remeni, vini! Ai, que guapo que són! Triï el que vulgui! Triï, triï! Vull parlar amb vostè, brigadier. Desitjo que m'aconselli què haig de fer. El preocupa la princesa Romy, oi que sí, senyor Fogg? Exactament per això vull que m'aconselli. He llegit que quan una esposa que ha de morir a la foguera aconsegueix de fugir, els membres de la tribu la persegueixen fins que la troben i la duen al sacrifici. Exacte. La busquen per tots els racons de l'Índia fins a localitzar-la. Aleshores l'haurem de treure de l'Índia. Senyores i senyors! El presento la princesa! Quina meravella, quina bellesa tan enlluernadora. És preciós, que n'és de bonica. Faci una vorteta. Meravellosa. A punt per començar una nova vida? Ho estic. I també estic molt contenta. Fins ara mai no m'havia sentit tan feliç de viure. Oh! Hey! Opale! Què desitgen? Hola. Per mi és un plaer veure-la tan contenta. Un plaer que compartim tots nosaltres. Té per tots. Visca! Tots tenim set, oi que sí?
Princesa Romy, si no ho considera una indiscreció, ens agradaria conèixer la història de la seva vida. Romy, la primera vegada que en Parsi la va veure va demanar si era una princesa o és de debò? Jo no vaig néixer princesa. Em dic Romy. Vaig estudiar en un col·legi anglès. Els meus pares eren comerciants de Bombay, rics i pròspers. Però, per desgràcia meva, em vaig quedar òrfana quan era molt jove. Vaig perdre el pare i a la mare gairebé a la vegada. Oh. Sense protecció i en contra de la meva voluntat, em van obligar a casar-me amb el vell Rajà. 3 mesos després del casament, el meu marit va morir i jo, la seva vídua, havia de desaparèixer amb ell. Continuï. Jo no volia morir i una nit em vaig escapar, però ells em van seguir i em van agafar. Oh. Llavors van organitzar novament el meu sacrifici. Accepta aquest sacrifici, oh Kali. En fi, filleta, ara ja ha passat tot. El brigadier Korn tindrà cura de vostè, Romy. L'amagarà durant uns mesos fins que els salvatges l'hagin oblidada i pugui començar una nova vida. El senyor Fogg desitjaria fer-se càrrec de vostè, però posat que ha de fer una aposta, ha de fer la volta al món en 80 dies, li sap molt greu de no disposar de temps per atendre-la i ajudar-la. Ho ha d'entendre, Romy. Hi ha en joc el meu prestigi i la meva fortuna. Demà al matí, sens falta, hem de salpar en el vaixell que surt de Calcuta cap a Singapur i Hong Kong. No s'amoïni. Ho entenc. Però a Singapur hi tinc un parent, un oncle meu. Està en bona posició i s'ocuparà de mi. Fantàstic! Els ho prego. Deixi'm acompanyar-los fins a Singapur. Haig de sortir de l'Índia. Si em quedo aquí, sé que tard o d'hora em trobaran. I llavors ni res ni ningú no em podrà salvar de la mort. Dispensi'm, senyor Fogg. Això fa canviar completament la situació. Em fa l'efecte que no tindrà cap més remei que dur la princesa fins a Singapur. Vostè és qui decideix, senyor Fogg. Rigodon, vés a comprar un altre bitllet fins a Calcuta per la princesa Romy. Sí, senyor, immediatament. Visca! M'agrada molt que la princesa Romy vingui amb nosaltres! Ole, ole! Ai, ai! Tico! Gràcies. Ai, quin cop! Des d'ara xuro que no em tornaré a caure mai més. Ai, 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 ai. Cada mañana al despertar simplemente hay que decir que divertido es ser feliz. Son 80 días, son 80 nada más, para dar la vuelta al mundo. Londres, Suecia, de Hong Kong, Bombay, Hawái, Tijuana y Singapur. Son 80 días, son 80 nada más, embarco en elefante en tren. Ven, ven, con nosotros ven, lo pasaremos bien. Ven con nosotros ven, lo pasaremos bien. Em sap molt de greu haver-los de deixar. He passat uns dies inoblidables amb la seva companyia. Brigadier Korn? Senyor Fogg, jo ja tinc una pila d'anys i he conegut molta gent, però cregui'm, mai no havia conegut un senyor tan noble com vostè. És molt amable, Brigadier Korn. I a més estic convençut que aconseguirà donar la volta al món en 80 dies, senyor Fogg.
Princesa Romy, desitjo que sigui molt feliç. Rigodon, Tico, estic encantat d'haver-vos conegut. Brigadier, li ben xuro que mai no l'oblidarem. Gràcies, amics. Que tingueu molta sort. A reveure. Adeu, amic. Adeu. Adeu. Adeu-siau! Adeu! Tal com ho havia previst i d'acord amb aquest horari de trens, arribarem a Calcuta demà al matí. Magnífic, llavors tindrem temps de sobres per agafar el vaixell que ens durà a Singapur, oi que sí? Exactament. I la princesa podrà abandonar l'Índia d'aquí a 24 hores, més o menys. Sí, però el que em sap més greu és que per salvar-me a mi, ara porten un retard que pot ser decisiu pel viatge. No s'amueri, princesa! Aquests dies ja s'havien guanyat abans d'arribar a Bombay. Això mateix, princesa. La veritat és que no portem cap retard. El nostre horari és el que havíem previst. Quina alegria. Ja vinc. Però com és possible? Encara no han rebut l'ordre de detenció contra en Willy Fogg? Torni-m'ho a dir, comissari! Hem rebut aquest telegrama, però no fa esment de cap detenció de Willy Fogg. Només diu que haig de buscar els inspectors Dix i Bully, perquè han desaparegut a la selva. I finalment se'ls veu al pèl. Senyors Dix i Bully, es diu que són vostès els inspectors més eficients de tot Scotland Yard. Però què han fet fins ara? Només gastar més cèntims dels que jo guanyo per pagar els telegrames que han enviat a Londres! Senyor comissari, sembla que uns estrangers han causat alguns problemes i els venen a denunciar. Què? Uns estrangers? Aquí fora hi ha uns monjos de Bombay que acusen els viatgers. D'acord, els hauré de rebre. Passin, sisplau. Exigeixo que detinguin l'amo d'això. És el bolet del Rodamont? No, Dix, es diu Rigodon. Vols callar? Escolta, Rigodon. He pensat que quan arribem a Hong Kong t'hauràs de comprar un bolet nou i oblidar-te de l'altre. És impossible, senyor. Aquell bolet era un record del meu avi. Ell me'l va regalar. Mai no en podré fer servir cap altre. Seria capaç de tornar a Bombay a buscar-lo, però no en faré servir cap més. Què se n'haurà fet del meu pobre bolet? Willy Fogg, tindràs notícies meves quan arribem a Calcuta. Ha passat una altra jornada i els plans del nostre estimat amic Willy Fogg s'acompleixen amb una precisió gairebé matemàtica. Podrà la nostra bona amiga Romy finalment respirar amb tranquil·litat? Aconseguirà abandonar l'Índia com ella desitja? Els càlculs de Willy Fogg són salpar en un vaixell des de Calcuta cap a Singapur i Hong Kong. Aconseguiran d'arribar a l'hora? Ja ho veurem. Con la boca así